l'aigua farà vista clara, Jordi. No, és com el tema dels... De, bueno, ara està gravant. Mira, bé, dels liadillos. Queda molt bé. Dels perfumats. Però igual, si a mi, per exemple, hi ha algú aquí que m'ofereixi, no... I si te'l fas possible? No, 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 no. Si és per la nit, si és per la nit i em ve de gust, llavors sí. Jo anar a pillar i pas. ¿Cuántas joyas tenía?
una flor, por favor. Tomaste, cara. Y ahora tenim una altra colla que també diuen que no tenen escola i tampoc no sé com s'ho fan, però bé. Són els graiers i tabalers dels castellers de la Vila de Gràcia, que habitualment són 15 graiers i 4 tabalers, o sigui... No. Som-hi, passeu. Paco, ostras, es que en el momento oportuno me pillado. Y después la rumba de la caballera. Y si es plau, es podrían anar preparant la escuela de graillers de Sitges. Gracias. Home, la escuela de graillers de Sitges. Punto y aparte.